Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Txell. Com cada dijous últim de mes, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanyarà Josep Moulines, l'expert en desenvolupament, que ens continuarà parlant del coaching, que ho vam deixar a l'última entrevista. Abans, però, comencem amb el sumari. Conceptualment per considerar un terreny zona verda no dit, doncs perdem uns espais de... Havien fet la cessió de la zona verda, havia liquidat l'aprofitament mig i... Una propera ocasió, perquè en un preu públic es porta ple i prou s'acaba el procediment. Per tant, hi ha donat curs a la publicació Doncs estem reivindicant que després de més d'un any i mig en negociacions havíem arribat a un acord que està signat, que teníem en principi unes garanties i s'havia de portar aquest dijous en el ple per la seva aprovació. El que veiem ara són imatges de l'últim ple ordinari d'aquest mandat que s'ha celebrat aquest vespre a la sala de les columnes de l'Ajuntament. La sessió ha començat amb un minut de silenci pel que va ser regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Cardedeu, Josep Feliu, també conegut com a Pitus. Durant el ple, que a hores d'ara ja està acabant-se, s'ha aprovat l'ordenança municipal per sancionar els pisos buits, que a dia d'avui se'n tenen 8 comptabilitzats. Esquerra, Iniciativa i la CUP han apuntat que consideren que aquesta ordenança podria haver estat més severa. A la sala de les columnes hi han estat presents durant els primers 20 minuts del ple els treballadors de l'Ajuntament reclamant, com ja fa uns dies, l'aprovació del seu conveni. Aquest dissabte, el ple de l'Ajuntament va concedir la creu de terme per unanimitat a Tomàs Elias, promotor de la Fira de Sant Isidre, que va rebre la màxima distinció de la vila, i amb 15 vots a favor i les abstencions del Partit Popular, també els germans Castells van recollir el guardó. Ple extraordinari a l'Ajuntament amb un sol punt a l'ordre del dia, concedir la creu de terme als germans escenògrafs Castells i a Tomàs Elias, promotor de la Fira de Sant Isidre. Com me sento en aquests moments? És com un nen petit en sabates noves, perquè és una cosa que no l'havia esperada mai en la meva vida, ha sigut una gran sorpresa, no? I, en fi, una cosa voldria dir que... No és solament... M'ha agradat sempre aportar un gra de sorra per les coses del poble o el que sigui. Ara també vull dir que sempre he estat acompanyat d'uns companys molt bons amics, i entre tots ho hem fet tot. Jo estic molt agraït, doncs, pel guardó aquest que m'han otorgat, perquè ja dic, jo no hi comptava mai, no hi comptava mai. I solament dir que és una cosa impossible, però si tornés a la vida, altra vegada, tornaria a fer el mateix. I si pogués, millor. Estem contents, estem feliços. És bé, un reconeixement que, esclar, tu no fas res perquè algú et doni alguna cosa. Ho fas més aviat per donar a tu. I en aquest cas et donen. Llavors això sempre sorprèn. I esclar, agrada. O sigui, a tots ens agrada que ens festegin. I en aquest cas, doncs, està claríssim que ens han festejat fins a donar-nos premi. En rebre el guardó, Tomàs Elias va agrair el premi molt emocionat. Estic molt emocionat. I quan una persona està molt emocionat, no li sobra. L'única cosa que diré és moltes gràcies a totes i cada una de les persones que van creure que jo era digne de rebre aquest guardó. I una vegada més, moltes gràcies a tothom. En Jordi i en Josep Castells Planes van dedicar el guardó a la seva mare, Mercè Planes, i al seu pare, l'artista Pepe Castells, que també va rebre el mateix guardó anys enrere. Penso que sí que hem de donar un agraïment als nostres pares, a la nostra mare, sobretot, i a en Pepe.
en Pepe, perquè tal com ja ho han explicat aquí, va ser qui d'alguna manera doncs, ens va posar les eines als dits perquè ho poguéssim fer. I la nostra mare perquè va saber conduir la generositat. Per tant, que per ells va. Som el que som per el que hem tingut abans i per l'ensenyament. Se pot ser bona, pot ser dolenta, però és que no hi pots renunciar. I per tant, és un deure que tenim, en el nostre cas, doncs, d'agrair-li a la nostra mare i al nostre pare. No ens cansem de dir-ho, perquè és així. Pels Castells aquest va ser un acte previ a un altre de gran envergadura, i és que els escenògrafs recolliran el dia 4 de maig la Creu de Sant Jordi. Dels tres homenatjats d'aquest dissabte repassarem la trajectòria d'en Tomàs Elias. El coneixereu perquè sempre ha estat vinculat a l'organització de la Fira de Sant Isidre, encara que ell sempre també ha estat al darrere del sector primari, també a través de l'agrupació cavallista. Explicarà una mica com és que ha sortit... En Tomàs Elias ha estat al capdavant de l'organització d'esdeveniments com els Tres Tombs i la Cavalcada de Reis. Com a responsable de l'Associació Cavallista de Cardedeu, durant molts anys va promoure la recuperació de la tradició de beneir els animals. Aquesta festa ve de molt antiga, de molts anys ja, perquè jo recordo, doncs jo vaig començar a participar en aquesta festa que jo tenia 5 anys, en tinc 60. A 5 anys ja vaig començar sortint muntant un burret. I, per sort, no crec que ni per malaltia hagi fallat mai cap any. I fins que no es van monitoritzar les carrosses, els cavalls també van ser els que conduïen a Ses Majestats fins a l'Ajuntament el dia de Reis. Van baixar de les seves carrosses reials i van ser rebuts per tots els nens de Cardedeu. Però, sobretot, si per alguna cosa ha destacat en Tomàs Elias, ha estat per la recuperació de la Fira de Sant Isidre. El 1984 se'n va fer la primera edició després d'anys d'interrupció i en què ja comptava amb expositors de sectors com el de la indústria, el comerç, la restauració i les entitats. I estem molt agraïts i satisfets en el poble de Cardedeu per haver participat amb la seva presència tan numerosa en aquesta fira. I esperem que cada any sigui més, i agraeixin i donin aquesta importància, i que degut a això doncs nosaltres no repararem amb esforços per cada dia o cada any millorar més la fira. Tomàs Elias ha format part de la comissió de la Fira de Sant Isidre, l'òrgan sobirà de decisió i execució pel que fa a l'organització firal. Cardedeu és conegut per aspectes ben diferents i, sense dubte, un d'aquests és la Fira d'Antiguitats. Enguany, la descarregada fa 20 anys i encara que a dia d'avui està tocada per la crisi, la fira és un esdeveniment ben consolidat al nostre poble. La Fira d'Antiguitats de Cardedeu fa 20 anys. La idea va néixer el 1995 i es va inspirar en el model de fira francès. Nosaltres ens dedicàvem a fer fires, a vendre, a Barcelona i per tot arreu. I també voltàvem per Anglaterra, a comprar, a França i bueno, amb amics que també es dediquen a això. I també estava en el gremi de brocanters de Catalunya. Aleshores, entre una cosa i l'altra, anar parlant, em va sortir la idea de fer aquí a Cardedeu una fira. Vam fer provar-ho, a veure com anava. I bueno, degut a que ens va venir molta gent de Barcelona, tot arreu, doncs vam pensar que teníem alguna cosa interessant entre mans, que era un èxit, i bueno, fa 20 anys que es fa. La descarregada s'ha ressentit de la crisi, però una desena d'anys enrere tenia un gran impacte econòmic a la vila. La veritat és una, i són números, i si es fes un estudi, aquests números doncs, dirien que hi ha molta gent que ha vingut a viure aquí gràcies a conèixer Cardedeu i està vivint, el que passa que no porten un cartell dient que ha sigut gràcies a la fira, i així, doncs, si anéssim buscant els diversos sectors, l'impacte jo crec que ha sigut a l'economia important, i després, de cara al nom de Cardedeu, també l'hem portat, jo crec, que arreu de Catalunya, i fins i tot ens hem trobat. Un dia, recordo, anant amb furgoneta per dins d'una fira a Newark, a Anglaterra, que portàvem el rètol de Cardedeu, doncs, reconèixer que... La fira. Dues dècades de fira no són tasca fàcil. En Josep assegura que la clau de l'èxit és la dedicació. Sobretot el secret és treballar molt. I aquest, no sé si tothom està disposat a fer el mateix, a patir una mica i a treballar.
Això potser sí, potser trobaríem un substitut, però ho dubto. Aleshores, bueno, ja veurem què passarà. Nosaltres encara, si no passa res, tenim una mica de corda. Així doncs, caldrà que qui agafi les regnes de la Fira d'Antiguitats treballi molt per poder comptar com a mínim amb 20 anys més de fira. El PSC ha aprofitat la presentació de la seva llista de cara als comicis del proper 24 de maig per donar a conèixer també el seu programa electoral. Entre totes les propostes, els socialistes reclamen un fons destinat a la pobresa. Una llarga llista de propostes ja farcegen el programa electoral dels socialistes. El candidat alcalde, Ramon Hurtado, en va destacar especialment una, la creació d'un fons de pobresa energètica. Tenim la sort doncs, que hi ha un regidor que no cobra el sou i el destina aquí, però això no sabrem si ho podrà fer un altre regidor que entri. Aleshores, el que no podem estar és esperant aquí. Hem de crear un fons de contenció pel que sigui, però això ha de ser consensuat entre tots. I si algú vol donar alguna part del sou, que la doni, però no podem estar a expenses d'això. L'acte va servir per presentar els membres de la seva candidatura, amb Glòria Pasqual i Josep Quesada, al segon i tercer lloc. I també agrair la tasca que ha fet l'exalcaldessa i regidora a l'Ajuntament de Cardedeu durant més de 20 anys, Montserrat Cots i també Isabel Borràs. Nosaltres ens hem trobat ara una feina feta que ens agradaria continuar igual i això no té preu, vull dir, això és un tresor. Aleshores, els trobarem a faltar i tant que sí. Ramon Hurtado es va acompanyar de l'alcalde de Granollers, el socialista Josep Mayoral i el regidor de La Roca, Miquel Estapé, sobre els darrers esdeveniments de les candidatures a Cardedeu, la retirada del grup d'Entesa integrat per alguns exmilitants socialistes. Hurtado va dir que són vots que creu que aniran a parar a Esquerra Republicana. En el moment que ens deixen i ja agafen la branca sobiranista, aquest vot ja el tenim perdut. Vull dir, no hem perdut res més que el que havíem perdut fa 4 mesos. L'acte va acabar amb el repartiment de roses. Entesa per Cardedeu, la coalició formada per Iniciativa per Catalunya, Avancem, Moviment d'Esquerres i altres persones a títol independent, s'ha retirat del procés electoral del proper 24 de maig, un mes abans de les eleccions, i tot i haver fet tots els passos necessaris per concórrer-hi, l'Assemblea ha decidit dissoldre la candidatura. Durant l'última assemblea d'Entesa per Cardedeu, la candidatura va fer un pas enrere de cara als comicis del 24 de maig. Segons el comunicat, a més el dissabte, per Entesa per Cardedeu, l'assemblea va valorar que no es donaven les condicions necessàries per garantir l'estabilitat del projecte electoral al llarg dels propers 4 anys. És evident que vam començar tard i, per tant, hem anat molt, molt, molt de pressa i ara darrerament doncs, hem vist que hi havia punts de vista molt diferents i hi havia punts en els que no ens posàvem d'acord. I hem vist que, potser no ara, però conviure amb aquestes diferències podia tensar molt la situació. Llavors, abans de fer realment el pas, abans de liar-la, considerat tots plegats que potser era millor frenar, fer un pas enrere i evitar mals majors. És dolorós, és dur, perquè hi havia molta feina, hi havia moltes il·lusions, hi havia moltes expectatives i el projecte en general ens agradava a tots, però creiem que ara com ara és el millor que podem fer. La retirada d'Entesa per Cardedeu del procés electoral suposa que cap dels partits que formava part de la coalició tampoc podrà presentar-se a les eleccions municipals de Cardedeu. És a dir, ni la secció local d'Iniciativa per Catalunya, ni la d'Avancem, ni la del Moviment d'Esquerres seran presents a les eleccions del 24 de maig al nostre poble. A més, en estar tancat ja el procés per inscriure les candidatures, cap de les persones que formava part de la llista d'Entesa per Cardedeu podrà presentar-se amb un altre partit. La decisió de retirar-se ja s'ha traslladat a la Junta Electoral per aturar, així, tots els processos que s'inicien després d'haver-se inscrit com a candidatura. Com el PSC, qui també ha donat a conèixer la seva llista pels comicis municipals, ha estat Esquerra Republicana. Enric Oliver lidera una candidatura marcada per una gran quantitat d'independents. Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat el seu equip per les properes eleccions municipals. Es tracta d'una llista formada per 17 candidats i 10 suplents, en total 27 persones, 14 de les quals són independents. Jo dic d'alguna manera, els dic amb ells, que és una llista que fa olor de Cardedeu.
Tenim a la llista, tenim geganters de Cardedeu, tenim mestres i professors directius d'escoles i instituts de Cardedeu, tenim jovent de Cardedeu, tenim esportistes de Cardedeu, tenim emprenedors, tenim gent jove, tenim pares i mares de Cardedeu, i per tant jo crec que això fa que aquesta transversalitat sigui absoluta. Crec que podem ser capaços d'entendre el que necessita la gent de Cardedeu. En el mateix acte també s'ha explicat el programa electoral de Republicans. El nostre programa que presentem avui està establert en tres eixos fonamentals. Primer, un Cardedeu ben cohesionat; en segon lloc, un Cardedeu essencialment sostenible; i també per un Cardedeu obertament emprenedor. I a partir d'aquí desenvolupem totes les nostres idees, que és un programa extens, que s'ha treballat amb molta gent i que creiem que podem combinar els diferents elements, perquè cada element és necessari i cada element té que portar les seves coses. En relació amb els pactes postelectorals, els republicans diuen que tot depèn dels resultats i que estan oberts a acords, encara que descarten pactar amb determinades formacions polítiques. Amb la baixa d'Entesa per Cardedeu, finalment només es presentaran 6 formacions polítiques a les eleccions d'aquest 24 de maig, una menys que el 2007 i el 2011. De fet, ja s'han publicat al butlletí oficial de la província el nom de tots els membres que formaran part d'aquestes llistes. D'aquestes, només 6 llistes. I diem només, ja que fins fa uns mesos, el panorama semblava ben diferent. Amb l'amenaça de la presentació de la candidatura d'Anna Castillo, esvaïda el 9 de novembre passat, Cardedeu quedava estabilitzat pel que fa a la presentació de candidatures. Però llavors apareixia el moviment de la Crida per Cardedeu, que pretenia agrupar diverses formacions de l'esquerra sota un mateix paraigua. Finalment, la CUP va decidir mantenir la marca pròpia i no unir-se a aquest moviment. Però el que tampoc ha acabat de consolidar-se a darrera hora ha estat l'Entesa per Cardedeu, format per membres d'Iniciativa i els militants ascendits al PSC. Ara, sota el paraigua, es d'Avancem i Més. Amb la retirada de la candidatura, Iniciativa deixarà de tenir grup al nostre poble, fins ara amb un regidor, ja que no és a temps de presentar una candidatura nova. Al final, doncs, 5 llistes a Cardedeu. Convergència es presenta amb Calamanda Vila repetint per tercera vegada consecutiva com a cap de cartell i amb una llista amb pocs noms nous, només el de l'empresària Míriam Nogueres com a número 2. El PSC no tindrà representació del seu bàndol més sobiranista, el d'Avancem, i es presentarà amb Ramon Hurtado al capdavant i 2 persones independents al segon i tercer lloc, Glòria Pascual i Josep Quesada. Montserrat Cots, exalcaldessa i fins ara regidora, deixarà la política al nostre poble i s'ha situat per tancar la llista dels socialistes. Pel que fa a Esquerra, també tindrà un nou líder amb l'advocat Enric Oliver i l'exalcalde i regidor Joan Masferrer com a copilot de la candidatura. En el tercer lloc dels republicans hi ha una dona, Núria Hernández. El Partit Popular es torna a presentar amb el polèmic regidor Jaume Gelada al capdavant, el també actual regidor Román Dalmau i Alberto Castillo l'acompanyant en els primers llocs de la candidatura. El grup que també repeteix candidat és el de Gent pel Canvi, les terceres eleccions municipals en què Jordi Abad presenta candidatura després d'obtenir representació a les eleccions del 2011. El número 2 d'aquesta formació és Raúl Rodell, i el tercer, Montserrat Martínez. Finalment, la CUP presenta cara nova, Benet Fuster. Seran els tercers comicis en què la candidatura d'Unitat Popular es presenta al nostre poble i ho farà amb Laia Muñoz al segon lloc i Marta Cordomí, la darrera cap de llista, al tercer lloc. Una de les curiositats de les llistes electorals a Cardedeu és que els germans escenògrafs Castells tanquen 2 llistes diferents. Jordi Castells és el número 17 a la candidatura d'Esquerra i Josep Castells el 17 de la CUP. Cada 27 de cada mes, l'ANC es concentrarà en places de pobles i ciutats per manifestar que els ciutadans siguin cridats a eleccions plebiscitàries al setembre. Dilluns al vespre ho van fer a Cardedeu, on han penjat un compte enrere. L'ANC de Cardedeu ha obert un compte enrere per a les eleccions del 27 de setembre amb un cartell que restarà a la plaça de l'Ajuntament. Falten 5 mesos pels comicis i abans ja seran constituïts els nous ajuntaments, per la qual cosa l'ANC ho ha aprofitat per demanar que s'escollin consistoris compromesos amb la independència. Que l'Ajuntament de Cardedeu tingui un paper actiu dins l'Associació de Municipis per la Independència. Punt número 2. Que promogui el sentit plebiscitari de les eleccions del 27 de setembre. Punt número 3. Que es posi a disposició del govern català de cara a la Constitució de l'Estat català
I punt número 4, i que com a màxim representant dels veïns del municipi, el batlle o batllessa participi a l'assemblea de càrrecs electes que es constituirà per donar suport al procés d'emancipació nacional. Amadeu Casamayor, portaveu de l'ANC de Cardedeu, ha puntualitzat que no els preocupa que el govern espanyol convoqui eleccions generals el mateix 27 de setembre. Amb conjuntes ja sabem que hi ha una sèrie de gent que només es mobilitza per les generals, que potser és l'objectiu que busquen d'aprofitar, doncs això, però bé, jo crec que la gent d'aquí que ho tingui clar, sortirà, el que vol és poder votar, poder-se expressar lliurement. Com en molts altres municipis, la INC farà concentracions cada 27 de cada mes fins al mes de setembre per reclamar que els catalans siguin convocats a les urnes. L'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà, va celebrar la seva 16a Assemblea General a Cardedeu. Aquest organisme engloba més de 70 municipis de l'àrea metropolitana i forma part de l'ATM, l'Autoritat del Transport Metropolità. Divendres al migdia, l'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà, va celebrar el seu comitè executiu i la seva Assemblea General a la Sala de les Columnes de Cardedeu. A les reunions hi van assistir Joan Mora, president de l'entitat i alcalde de Mataró, Josep Mayoral, vicepresident de l'AMTU i alcalde de Granollers. Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, va aprofitar aquestes reunions per reivindicar millores en infraestructures del municipi. Tres temes dels que no són pas nous, sinó que fa anys que es posem al secretari general de Mobilitat. La carretera Rei Jaume. Calen millores perquè l'asfaltat està molt alt i passen molts cotxes per allà. L'accés als trens. Tots sabem la dificultat d'accedir al tren amb una cadira de rodes i la freqüència dels trens. I no ens cansarem de reclamar això fins que sigui una realitat. En l'Assemblea General de divendres es van valorar diferents estudis realitzats per l'AMTU i la Diputació de Barcelona i s'hi va fer el seguiment dels pactes que té l'associació amb la Generalitat entorn al transport urbà. Impulsar l'esperit emprenedor entre els joves. Aquest era l'objectiu del concurs de joves Idees Emprenedores impulsat pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, el CSET. Aquesta edició ha comptat amb la participació de 180 alumnes dels instituts de Cardedeu, Sant Antoni, Sant Pere de Vilamajor i la Roca del Vallès i del Centre de Formació de la Montgia. Projectes que et permetin dissenyar i veure com et quedaria una peça de roba abans de comprar-la, un ninot per a la gent gran que el recordi dates importants i rutines, o un aplicatiu per posar en contacte voluntaris i ONGs en funció dels perfils i les necessitats. Aquests han estat alguns dels projectes presentats al segon concurs de Joves Idees Emprenedores de Cardedeu. Es fan diferents xerrades, diferents tallers en els quals van pensant una idea i aquestes idees, per motivar-los més, el que fem és que recollim totes les idees i premiem en funció de la categoria, si és innovadora, si és sostenible o solidària o si està molt ben treballada. Els assistents a l'entrega de premis de dimecres al CQK van gaudir, abans de rebre els guardons, de l'actuació improvisada del grup teatral Planet Impro. Mira, aquests cocodrils estan només a Costa Rica. A mi m'encantaria tenir cocodrils viajants, sí. Són diferents dels africans. Vale? Sí. Mira que fort, no és un cocodril qualsevol. El premi a la idea més innovadora va ser pel projecte MIO, Make Your Own Clothes, de l'Institut Manel Raspall. La nostra idea inicial era trencar amb les multinacionals i el que aquestes les multinacionals ens imposessin la nostra pròpia moda, és a dir, fer-la nosaltres mateixos. I serveix perquè així el client pot demostrar la seva manera de ser a l'hora de fer les pròpies robes a base de nous objectes que té a la seva disposició. A més, només es produeix el que el client realment vol comprar i així no malgastem materials i col·laborem amb el medi ambient. El premi al projecte més treballat va ser pel centre de formació La Montgia. Aquest ninot t'ajuda, et recorda les coses bàsiques que tens que fer, pots añadir aniversaris, tot el que tu necessitis, aquest ninot ho recorda, pots utilitzar la ràdio, també té entreteniment, o sigui que bàsicament és un ninot que és un pack complet dintre d'un ninot petit. Finalment, el premi a la idea més sostenible va ser per Esther Puig i Clara Masferrer, de l'Institut Vilamajor. Per la seva banda, el centre més valorat va ser l'Institut Pla Marcell, pels projectes de 61 dels seus alumnes. Un apunt, els primers premis han estat per 11 noies i cap noi.
Avui tenim amb nosaltres a Joan Malines, l'expert en desenvolupament, que a l'anterior sessió ja ens va estar parlant sobre el coaching. Avui ho recuperarem. Bona nit, Josep. Bona nit, què tal? Bé, què tal? A l'anterior entrevista ens vas estar parlant del coaching i avui en parlarem una mica més, oi, Josep? Sí, l'anterior, el mes passat vam parlar de que el coaching era un viatge a l'autoconeixement, un viatge per descobrir sobretot el talent i el potencial que tenim cada un dins nostre, perquè aquest talent i aquest potencial ens ha d'ajudar a superar canvis, a superar els reptes o objectius que ens proposem, i dèiem que era una mirada a futur el coaching. El coaching no és assessorament, ni és consultoria, ni és formació, ni té res que veure amb la psicologia, que a vegades es barreja. Vam intentar aclarir alguns termes i alguns aspectes que són fonamentals, no? I avui, d'alguna forma, podríem aprofundir més, una mica més, en què hauria de fer un bon coach, no? En general, i avui porto tres aspectes bàsics que tot bon coach o tota bona coach hauria de tenir molt en compte amb les persones que fa coaching. Quins són aquests aspectes? Pues el primer d'ells és la plenitud, eh? Diem que una persona hauríem d'intentar que les persones visquéssim una vida més plena. I dius, i què vol dir això de viure amb més plenitud o una vida més plena? No vol dir tenir més diners, eh? Tot i que dius, bueno, tindré més plena la butxaca, eh? Però això no és igual a tenir una vida més plena, ni tenir més coses, eh? Va una mica, quan en coaching diem que les persones haurien de viure en plenitud, ens referim a viure alineats amb els nostres valors, eh? Viure alineats amb els nostres valors. Alineats amb els nostres valors significa que realment tot allò que no ho estigui ens grinyola, eh? Quan anem a treballar en una empresa i no ens hi trobem prou bé, o coneixem una persona i no ens hi acabem de trobar bé, segurament aquí el que falla és una mica la prioritat de valors o l'alineació de valors, eh? Per tant, hem d'intentar que les persones estiguin perfectament alineades amb els seus valors. El segon aspecte important que ha de tenir en compte un coach és les persones hem de viure amb equilibri, eh? I amb equilibri, què vol dir viure amb equilibri? Vol dir dormir 8 hores, treballar 8 hores, descansar? No vol dir això, l'equilibri. L'equilibri vol dir prendre decisions. O sigui, a tota la vida, al final, totes les persones hem de prendre decisions. Hem de dir que sí a unes coses i que no a unes altres coses. I ens costa horrors dir que no. Hi ha persones, i de fet és un dels grans aspectes que treballem en el coaching, és saber dir que no. Per tant, quan diem que sí a alguna cosa, també estem dient que no a alguna cosa, i hem d'anar triant en els camins de la vida, no? per seguir avançant. I aquest és un efecte bastant important, aquest aspecte. L'equilibri, la plenitud, l'equilibri, el tercer... I el tercer és ser conscients del procés de la vida en general. O sigui, tant si és tu al coaching i arribes per un tema professional com personal, les persones a vegades estem massa futur i molt en passat i no vivim prou al present. I no som conscients, no gaudim dels èxits, no gaudim de les coses que ens passen, no som prou conscients de les coses que ens passen, i se'ns escapen moltes coses, no? Quan te'n dones compte, ja ha passat, no? I això és un aspecte fonamental, aquest i els dos que hem dit abans, per, jo dic, d'ingredients de la felicitat, al final, de les persones, no? Tens una vida més plena, estàs més alineat amb els teus valors, per tant, prens decisions i estàs on vols estar, i esculls, i ets més conscient, jo crec que és una bona garantia de felicitat, aquesta. Sí, en certa manera, també, aquests tres ingredients són un treball personal, no? O sigui, és a dir, et fan viure la teva vida millor, més enllà de decisions empresarials, no? En certa manera. Però, retornant una mica a la figura del coach, sí, no? Ho tenen tots clar per aplicar aquests tres ingredients que ens expliques? Jo no ho sé si ho tenen tot clar. Haurien de tenir-ho clar. El que és important, si em parles del coach, jo, per no allargar-me massa, perquè del coaching en podríem parlar molt, eh? Però jo una de les coses que voldria deixar clara sobre el coaching és el coach, o a l'hora d'escollir un coach, hauríem de tenir clar que ha passat una formació reglada, que vol dir ha estat format en una escola on la formació està reglada i està certificada per una entitat pues com pot ser la International Coach Federation o una entitat reguladora en aquest sentit, no? Per tant, el programa formatiu és adequat, i aquella persona ha passat un procés de certificació. I què vol dir un procés de certificació? Vol dir que ha passat per un nombre
mínim de 100 hores de formació, 100 hores d'aplicació de coaching real, que les seves hores de coaching han estat seguides, s'ha fet un seguiment i les ha aprovat d'alguna forma, han estat aprovades, i per tant està fent un coaching de qualitat, no? Perquè avui dia es parla molt de coaching, tothom és coach, hi ha gent que ha fet un curs d'un cap de setmana i hi ha coaching d'això, i això ens fa molt mal a les persones que realment ens dediquem a aquesta professió i que intentem, pues, lluitar cada dia d'alguna forma amb coses que no són coaching, no? I que es venen com a coaching. Sí, en certa manera, el que estaríem reclamant, no, és a la gent que busca un coach que també s'assessori bé de qui ho és i qui no ho és, no? Bàsicament per no emportar-se ells mateixos també experiències negatives en aquest aspecte. Sí, d'una forma molt clara i molt ràpida, el que han de fer és demanar l'acreditació, demanar la certificació. Dir, a veure, tu estàs certificat? Ensenya'm el teu carnet que em garanteix que el teu coaching és de qualitat, no? O que t'has format en una escola de qualitat, no? I això hi ha uns distintius que bàsicament l'empresa o l'organització més important és la International Coach Federation, i aquí, pues, si no ho tens, vol dir que no has estat en una escola adequada o no has fet les hores adequades, etc. Doncs ho deixem aquí, almenys el tema del coach, ho recuperarem amb aquestes converses sobre això, amb tu, Josep, el proper últim dijous de mes de maig. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I nosaltres passem a parlar de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, que ha organitzat un cop més el recital de poesia i música Memorial Andreu Cruixent. Aquest 2015 el recital celebra els seus 20 anys. Ho estan esperant. Un any més, el CQK ha acollit el recital de poesia i música de Cardedeu, Memorial Andreu Cruixent. Aquesta ha estat la seva 20a edició i la 15a que es dedica a la memòria del cardedeuenc Andreu Cruixent després de la seva tràgica mort. Un rere altre, els rapsodes locals han pujat a l'escenari per oferir els seus versos als assistents. Planeará mi voz susurrándote al oído. Vete en paz, Albert, que los que aquí quedan conservan lo mejor de ti, entre aromas, colores y primaveras nuevas. I esgarrat vall d'ocellada de vida. Es fa brunyir de l'ombra. Ja no juega la tropa, ni tira llenas al río, ni se destroza la ropa subiendo sacos el mío. En consciència n'escolto, et trobo i et sento, en el silenci. La sala està bastant plena, vull dir, per ser música i poesia, que és un públic, doncs, més reduït, estem contents, hi ha molta gent, i la veritat, doncs, és que els poetes hi disfruten molt, tots són poetes de Cardedeu que esperen aquesta diada amb molta il·lusió i, bueno, que val la pena organitzar-ho perquè veus que hi disfruten i s'ho passen bé, doncs ja està bé. Aquest any, el recital ha comptat també amb la col·laboració de l'artista Tota Blues i del cor de l'escola Viu la Música. I així prenem tot el que es pugui donar al camí. L'Institut del Sui va presentar fa uns dies la cantata Elementum. Com altres anys, els mateixos alumnes van idear l'espectacle i en aquesta ocasió hi van participar més de 200 estudiants. I aire. Aquests han estat els protagonistes de la 5a cantata de l'Institut del Sui. Elementum ha nascut de la mà d'un grup d'alumnes de quart d'ESO que ha creat l'espectacle a partir de les cançons compostes per l'educadora Laia Letosa i sota la direcció artística de les professores de música i plàstica Cira Ballot i Judit Gil. Podríem parlar quasi de poesia visual, no? Ha tingut molta importància i ha ajudat, no, a explicar la història. Més de 200 alumnes de tots els cursos han participat activament en la cantata, cantant, tocant instruments, actuant o construint l'escenografia. I és que la potència d'aquest projecte artístic i educatiu rau en l'enorme implicació de l'alumnat, una experiència única per a la majoria d'ells. Jo penso que és una oportunitat brutal i jo com a alumna estic supercontenta
és èpic. No hi ha una treballadora que li vagi més bé. A més, cal destacar que l'espectacle s'ha presentat amb èxit als alumnes de 6è de totes les escoles de Cardedeu i a la gent gran del poble. Doncs que també a través d'aquesta cantata nosaltres ens hem pogut expressar, hem fet a la nostra mida, doncs això, art, i que l'art ens fa lliures i que animo a tothom doncs, que visqui aquesta llibertat. Elementum ha destacat per la seva excel·lència creativa, poètica, visual i musical. Abans dels esports, recuperem les imatges més destacades de la passada Diada de Sant Jordi. El que també estem molt contents és perquè hi ha llibres locals que també pensem que seran dels més venuts, com és la Lletra Ferides de l'Assumpta Montellà. I aquí tenim també els nostres llibres locals, que a nivell local, per exemple, el llibre dels Castells Planes també l'estem venent molt, i la poesia de la Núria Pujolàs, la Núria Mira'm els mots, amb el seu Bé de Bés o el Tu. I estem molt contents perquè la gent reconegui la feina de la gent del nostre poble, vaja. Cada vegada hi ha més gent que busca més autors catalans, que han sortit més editorials més petites, com l'altre, com Periscopi o així, que fan coses molt cuidades, el que passa que les grans una mica se'ls mengen, però cada vegada hi ha coses més interessants petitonetes, editorials petites, però encara els més venuts són els de les editorials importants. Sí. Pensar en la gent en fer un producte únic i exclusivament de Cardedeu, com eren aquests packs de 100% Cardedeu. Aleshores, els packs consten de productes. En aquest cas és els borregos, que ens defineixen com a cardedeuenc, la cervesa de Sant Jordi, que és feta a Cardedeu, que és boníssima, i que a més és de Sant Jordi, i un llibre, i acompanyem d'un llibre d'autors locals. La rosa més demanada jo crec que és la rosa amb personalitat, diferent, perquè la dona no es queixi i no vegi sempre la rosa de plàstic. I aquesta és la que més ens estan demanant aquest any. La gent a partir de 30 anys demana una rosa currada. Bueno, sí, el meu marit me n'ha regalat dues. Una per ell i una pel meu fill. Perquè el meu fill m'imagino que en tindrà una altra, però per si de cas ja la tinc. Molta gent, molt animat i molt bé. El temps acompanya molt i perfecte, estic molt contenta. A mi és un dia que m'agrada molt. M'agrada molt la celebració, la trobo molt nostra i m'agrada molt la celebració. Més que Sant Valentí i totes aquestes coses. Bueno, sí, es nuestro primer año que estamos aquí disfrutando del Día de Sant Jordi. Por ahora va todo muy bien, estamos disfrutando. Lo más duro ya pasó, que sería lo de montar, pero bueno. Ahora toca disfrutar y nada, seguir aprendiendo. Com una festa, sí, sí, doncs, sí, molt bé. Sí, no? Sí, molt sí, maco, sí, per sí. Mi és un dels principals dies de l'any, a part que el meu fill també se'n diu Jordi, per tant, ho celebrem, bueno, moltíssim. Però sí, és un dia fantàstic per passejar, per veure l'animació dels carrers i que sembla que tota la gent està contenta i això és, avui en dia, difícil de veure. Per tant, molt bé el dia. Normalment sempre es fa un acord entre forces polítiques. Ho fem o no ho fem per Sant Jordi? Perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. I avui tenim l'estand per donar a conèixer aquest equip nou amb nous valors que hem fet per aquestes eleccions municipals que ens venen just d'aquí un mes. Estem repartint punts de llibre, donant-nos a conèixer tant el candidat com la candidatura, i amb el punt de llibre hi trobaran una foto de Cardedeu, una fotografia, i més a més el dia que fem la presentació del programa i de la candidatura. Doncs això, tenim tot de llibres doncs, que creiem que pel seu contingut social doncs, tenen prou interès, a part de llibres infantils, etc. I llavors també doncs, donar a conèixer doncs, a nivell de campanya doncs, una mica el projecte de la CUP, qui som, etc.
Òmnium Cultural aquí a Cardedeu, fa relativament poc que hi som i hem cregut que era un dia important per la nostra cultura i la nostra llengua i pel país i per tant doncs que és bo mostrar aquí doncs els llibres del Premi Sant Jordi que Òmnium dona, poder donar punts de llibre, poder estar aquí al poble presents. Som aquí i donem suport a aquesta festa de tot el poble. L'assemblea, després d'un temps d'una certa, per lo menos que des del punt de vista públic no tenia una visió efectiva, doncs des de fa un temps estem tornant a treballar i avui és un dia molt especial per tornar-nos doncs, a visualitzar. L'actual campió del món de MotoGP, Marc Márquez, va competir divendres passat al circuit de karts de Cardedeu. En aquesta ocasió ho va fer per això conduint una pit bike. De fet, dos dies després va haver de ser operat de la mà esquerra per una lesió. Aquest divendres, el circuit de karts de Cardedeu ha rebut una grata visita. Marc i Àlex Márquez, els dos germans pilots de motos, han estat durant tot el dia posant a prova la seva destresa. Lluny de les cilindrades a les que estan acostumats en els grans premis, durant aquesta jornada ho han fet a sobre de pit bikes, les petites motos normalment utilitzades per moure's pels boxes en les competicions. La visita dels dos germans formava part d'un compromís amb els seus patrocinadors. El primer premi Lotus Marc Márquez permetia als guanyadors d'un concurs competir contra l'actual campió del món de MotoGP. Sí, bueno, avui estem aquí a Cardedeu fent un event de Lotus, on bueno, amb els clients pues, fent voltes amb les motos, organitzen un petit gran premi amb entrenaments i cursa i bueno, també ens estem divertint, que això és l'important damunt d'una moto i bueno, entrenem poc aquí, però sí que l'important és que ens ho passem bé i que els clients també tenen l'oportunitat de rodar amb nosaltres. Durant tot el dia han estat molts els aficionats que s'han acostat al circuit per poder-se fotografiar amb els germans de Cervera. Entrem ja a la recta final de l'informatiu d'avui, fent un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 30 d'abril. L'últim ple ordinari d'aquest mandat no ha estat lliure de polèmiques. Els treballadors de l'Ajuntament han fet acte de presència a la sessió per reclamar l'aprovació del seu conveni i han estat presents uns 20 minuts, fins que han abandonat la sala. Entesa per Cardedeu retira la seva candidatura a les eleccions municipals. La formació argumenta que no ha pogut cohesionar el seu projecte, que implicava els grups d'Iniciativa Verds i Avancem i Més. Benjamí Tous finalment no serà alcaldable. Amb aquesta baixa, Cardedeu tindrà només 6 llistes per formar el nou ajuntament, una llista menys que les que va tenir el 2011 i el 2007. L'Associació de Veïns del Centre ret homenatge a Andreu Cruixent en el 15è Memorial de Poesia. L'acte d'homenatge al cardedeuenc vinculat a entitats culturals com l'ATAC omple el centre cultural com cada any després de Sant Jordi. Els germans Marc i Àlex Márquez passen un dia de curses al kàrting de Cardedeu per fer-hi una promoció. El diumenge, el gran dels germans es va fracturar un dit mentre corria i va ser operat d'urgència per poder seguir competint. Ara sí, posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou Batalletes sobre l'actor Carles Canut. Fins aviat. Bona nit.